de l'any passat i, clar, els alumnes de primer no el coneixen des de segon un parell de mesos, no? Però jo sé que els de batxillerat sí que el recorden molt i nosaltres moltíssim. I volíem fer des d'aquí molta humilitat un petit homenatge a l'Antoni, que ara està sortint per la pantalla, en memòria d'ell i sobretot perquè era una persona que jo sé que moltes de vosaltres també mos donava molta alegria, molts de dies i sempre tenia un somriure a la cara quan apareixia. Però fem un minut de silenci. Moltes gràcies.